Es saben poques coses dels primers anys de vida d'Alaric. Per les fonts antigues, es creu que va néixer a l'illa de Peuke, just al mig del delta del Danubi, i que pertanyia a la tribu dels Tervings, com Fritigern, el cabdill que va demanar asil a Roma i del qual, potser, n'era parent. Va creuar el Danubi i es va instal·lar en territori romà quan encara era un infant, i la seva adolescència la va passar de campament en campament, seguint els veterans de la batalla d'Adrianòpolis. Cap al 391, 9 anys després del pacte de Teodosi, ja adult, havia demostrat suficient capacitat militar com per a ser posat a càrrec de les tropes godes, i després d'un parell d'escaramusses menors amb els seus aliats, el 392 va entrar en el servei militar romà. Correcte. Romà, perquè, tot i els seus orígens gots i les seves accions posteriors, Alaric era i es sentia un ciutadà de l'imperi. Parlava llatí, era cristià i complia els usos i costums romans per damunt dels usos i costums gots. I no era l'únic del seu poble. Els gots havien aconseguit sobreviure en el magma de l'Europa antiga gràcies a un principi bàsic de la seva cultura, el pacte de sang familiar. En la cultura goda, totes les aliances es basaven en l'adopció creuada dels usos i costums. I quan un dirigent es posava a les ordres d'un altre, automàticament s'entenia que el vassall agafaria els usatges del seu senyor. Així, quan Fritigern va demanar asil a Valèn, l'imaginari got estava posant-se jeràrquicament per sota d'aquest, i tant ell com el seu poble van entendre unànimament que havien d'adoptar la llengua i els usos dels seus nous aliats. Tot plegat va convertir Alaric en una figura tràgica, un estrany perdedor a mig camí de dos mons que no pot encaixar en cap d'ells i que, desorientat enmig del caos d'un sistema que s'ensorra, es converteix en titella d'unes forces històriques imparables. Concretament, la tragèdia d'Alaric comença el 394, quan l'emperador Teodosi reuneix un exèrcit per enfrontar-se a Flavi Eugeni, noble que s'havia autoproclamat emperador occidental amb el suport de les tropes de la Gàl·lia. Aquest exèrcit estava composat pràcticament al 50% per ciutadans romans i els federats gots, i veient l'ascendent que tenia entre els seus, l'últim emperador unitari de l'imperi li va donar el comandament a Alaric. Les dues forces es van enfrontar definitivament a principis de setembre del 394 en l'anomenada Batalla del riu Frígid, segurament on avui hi ha la frontera entre Itàlia i Eslovènia. Teodosi va aconseguir guanyar la batalla, capturar l'usurpador i executar-lo, però ho va fer ordenant una càrrega suïcida en la qual només van participar els gots i en la qual van morir-hi la meitat, prop de 10.000. En un moviment d'un cinisme absolut, l'emperador havia intentat eliminar els dos principals perills del seu regnat, fent que, literalment, es matessin entre ells. Alaric, que va ser un dels pocs comandants gots que va sobreviure a la batalla, va perdre en aquesta la fe en els dirigents de l'imperi. Pocs mesos després, Teodosi va morir d'una malaltia i Alaric va aprofitar l'ocasió per alliberar-se del control de la metròpoli. Com que en el costumari got les aliances eren personals i no estatals, en morir l'emperador va entendre que ja no tenia lligams de servitud amb l'imperi i tot seguit va iniciar una votació entre els cabdills de les tribus godes per a elegir un governant absolut. Naturalment, va guanyar sense oposició i així Alaric es va convertir en el primer rei únic dels gots romans, els que després serien coneguts com a visigots, i immediatament va enviar el seu nou exèrcit unificat contra Constantinoble, en paraules seves, per a buscar un regne pels propis mitjans.
Però, mentre Alaric sortia cap a l'est per a intentar conquerir un territori per al seu poble, l'estat s'estava reorganitzant des del caos. Per evitar una guerra civil, les corts orientals i occidentals van acordar establir els dos fills de Teodosi com a emperadors de cada meitat de l'imperi. A l'est es va nomenar Arcadi, de 18 anys, i a l'oest, Flavi Honori, d'11. Tots dos van ser emperadors molt febles, pràcticament titelles, un per la seva poca edat i l'altre per una manca total de caràcter, així que el poder real va passar a mans dels seus tutors i ministres. En el cas d'Arcadi, en clàssica tradició oriental, a uns consellers de la cort que es van anar traint i assassinant entre ells contínuament durant els següents 15 anys. I en el d'Honori, a Occident, al seu tutor legal, el general Estilicó. Estilicó és, argumentativament, l'últim home d'estat real que va tenir l'imperi. Era d'origen vàndal i podríem dir, d'aquella manera, que va ser el gran enemic històric d'Alaric, tot i que aquest concepte s'hauria de matisar moltíssim. La casualitat, o no, va fer que, en morir sobtadament Teodosi, la majoria de tropes orientals es trobessin allà on avui en dia hi ha Turquia i Síria, de forma que la capital quedava desprotegida. Alaric era una molèstia important, però no tenia rellevància política. Podia robar recursos i subministraments, però poca cosa més. Estilicó, en canvi, si capturava Constantinoble, podria fer caure tota la cort oriental. Així que els consellers d'Arcadi i Alaric van arribar a un acord. Si defensava el territori dels atacs d'Estilicó, el rei dels gots rebria, a canvi, terres i reconeixement per part de l'imperi d'Orient. Durant els següents 3 anys, en 2 campanyes extremadament cíniques, Alaric i Estilicó van enfrontar els seus exèrcits per allà on avui en dia hi hauria Macedònia. Oficialment, el general Vàndal venia per aturar una insurrecció goda, però el seu objectiu era capturar la meitat de l'imperi que encara no controlava. Alaric, per la seva banda, deia que estava buscant un territori pel seu poble, però en realitat estava servint a la cort oriental per motius personals. Les dues campanyes van acabar amb victòries d'Estilicó, però en ambdós casos Alaric va aconseguir escapar i mantenir la posició territorial, de forma que tot plegat es podria considerar un empat a efectes pràctics. Com a recompensa, el 397 Alaric va ser nomenat Magister Militum per Illyricum, és a dir, general en cap d'Il·líria, una zona que correspondria gairebé al 100% amb l'antiga Jugoslàvia. Era una posició elevadíssima, que donava al rei got control pràcticament total sobre el territori i la possibilitat de controlar la producció i els impostos. El gran objectiu d'Alaric, convertir-se en un actor important de l'imperi i donar-li un territori propi al seu poble dins d'aquest, estava més a prop que mai. I aleshores, per tercer cop en 5 anys, hi va haver un cop d'estat dins de la cort d'Arcadi. Els nous consellers, que ja tornaven a disposar de totes les tropes, van decidir que el rei got ja no els era útil i el van trair amb un moviment polític d'una finesa absoluta. Aprofitant que Il·líria era una zona eternament disputada entre les corts orientals i occidentals, van renunciar de sobte a la sobirania sobre el territori, regalant-lo a Estilicó. Estilicó, però, per complexíssims equilibris polítics, no podia acceptar el regal. Així que, simplement, es va negar a donar-se per al·ludit. I Il·líria va passar a considerar-se terra nullius, és a dir, terra de ningú. D'una manera francament absurda, Alaric havia quedat totalment aïllat, senyor d'un territori que era de tothom i a la vegada de ningú. Atrapat en una situació impossible i buscant forçar un reconeixement per part de l'imperi occidental,
Alaric va envair la península italiana, on va ser derrotat en dues batalles consecutives per Estilicó, que va arribar a capturar la seva dona i els seus fills. Després d'un acord de pau molt inestable, el rei dels gots es va retirar altre cop cap a Il·líria. 5 anys després, el 407, aprofitant que el seu antic rival es trobava a la Gàlia lluitant contra un usurpador que s'havia aliat amb els pobles germànics, Alaric va tornar a entrar a Itàlia. Sense cap exèrcit que se li pogués oposar, va enviar un missatger a Roma exigint una quantitat d'or demencial a canvi de no ocupar la ciutat eterna. El senat va entrar en còlera davant de l'insult que era la petició. Però Estilicó va acceptar i va pagar el rescat. I aquí és on el poble de Roma va començar a arrufar el nas. Com tant batalles i escaramusses, Alaric i Estilicó s'havien enfrontat l'un contra l'altre un mínim de 6 cops. I totes, absolutament totes les vegades, havia guanyat Estilicó. I també totes, absolutament totes les vegades, Alaric s'havia aconseguit escapar a l'últim segon, a vegades d'una forma que pràcticament semblava màgica. No era normal. Aquí estava passant alguna cosa. De fet, la majoria d'historiadors d'avui en dia estan d'acord en que Estilicó, en el fons, no tenia cap intenció de destruir Alaric. El gran general Vàndal preferia un rei got sense aspiracions polítiques al buit de poder que hauria produït la seva desaparició. Alaric havia de ser controlat, sí, però sota cap concepte eliminat. Alguns erudits afirmen fins i tot que els dos dirigents tenien un pacte secret per assassinar Arcadi i convertir el rei got en l'home fort d'Orient. Això, però, mai va passar. Arcadi va morir efectivament el 408, amb només 31 anys, de causes desconegudes. Però només un parell de mesos després, una sospitosíssima revolta militar, que va semblar sorgir d'enlloc, va capturar i executar Estilicó. Olimp, el nou home fort de la cort d'Honori i, amb tota seguretat, el que va ordir l'assassinat del seu rival polític, va aprofitar el vell odi i ressentiment contra els gots per a enfortir la seva posició personal. Alaric va ser declarat enemic de l'imperi i els seus federats proscrits. A efectes pràctics, Olimp va ordenar l'execució de tots els gots que visquessin a l'imperi. Els soldats d'Alaric, preparats i protegits a tocar dels Alps, van escapar-se del pogrom, però les seves famílies, especialment les dones i fills que havien deixat a Il·líria, van ser perseguits i assassinats sense compassió. La matança va provocar un flux migratori intern enorme. Tots els gots dins de l'imperi, servissin a qui servissin, van fer cap al campament d'Alaric. Pràcticament, d'un dia per l'altre, el rei dels gots es va trobar amb que el seu ordenat exèrcit s'havia convertit en una massa humana enorme que només desitjava venjança contra la ciutat eterna. Per evitar una revolta massiva, Alaric no va tenir més remei que posar-se en camí cap a Roma. Només 3 mesos després de la mort d'Estilicó, travessant una Itàlia que no tenia cap forma de resistir-los, els gots van acampar davant de la ciutat eterna. Durant 2 anys, enmig de viatges continuats, negociacions absurdes i fins i tot un intent d'establir un usurpador, l'exèrcit d'Alaric va estar acampat a les portes de la ciutat eterna. Fins que a la fi, la població, famolenca i desesperada, va pressionar a Honori i els seus consellers que van accedir a iniciar converses de pau. I aleshores, de sobte, un petit grup de gots rebels va atacar el campament d'Alaric. L'atac, comandat per un antic rival dinàstic de la família d'Alaric, va ser una estupidesa, tu miris com tu miris. Poc més de 300 guerrers contra una fortificació on n'hi havien no menys de 50.000.
Com era d'esperar, van ser repel·lits i expulsats sense el més mínim problema i, com qui diu, gairebé sense vessament de sang. Encara avui en dia, els historiadors discuteixen d'on va sortir i què va provocar l'incident. Alaric, però, ho va interpretar com un intent d'assassinat promogut per Honori, i el dia següent, el 24 d'agost del 410, va ordenar el saqueig de la ciutat eterna. I la veritat és que tampoc va ser tanta cosa. Es van passar comptes per la matança de 2 anys abans, es van robar moltes riqueses i en general es va arramblar tot allò de valor i transportable. Però més enllà d'això i algun que altre segrest, la ciutat va ser força respectada. No es va incendiar ni destruir cap monument rellevant, no es va eliminar cap signe polític de poder, ni es va assassinar cap gran personalitat. Pels estàndards de l'època, on la majoria de les vegades les ciutats saquejades havien de ser reconstruïdes pràcticament de zero, tot plegat va ser molt lleuger. 3 dies després, amb els carros plens de riqueses i uns quants desventurats lligats de mans i peus, Alaric i els seus simplement van sortir de la ciutat i se'n van anar cap al sud. També és veritat que políticament no hi havia massa per destruir. Ja feia més de 150 anys que, per motius de simple burocràcia i logística, Roma no era la capital de l'imperi. La cort s'havia mogut primer a Mediolanum, avui en dia Milà, i després a Ravenna, al nord-est d'Itàlia, on encara es trobava aleshores. Van passar a prop en el seu viatge cap a Roma, però en cap moment els gots van estar ni remotament a prop d'inquietar l'emperador ni la seva cort. On el dany va ser irreparable, però, va ser en la moral i en la reputació de l'imperi. Roma ja no era la capital, en un sentit estricte, però tot operava en el seu nom i se la tenia per un símbol intocable. L'últim cop que un exèrcit estranger havia entrat a dins de la ciutat eterna havia estat feia més de 800 anys, quan era poca cosa més que una capital d'una republiqueta de províncies. Alaric no es va emportar amb ell la grandesa de Roma, però sí el seu renom. Però Alaric no va poder ni començar a veure aquesta caiguda final. El seu exèrcit va passar de Roma cap al sud d'Itàlia, on esperava embarcar-lo cap a Sicília per establir-se provisionalment. Allà, una tempesta inesperada va enfonsar els vaixells que havia preparat per a creuar l'estret i es va veure obligat a desfer el camí per a tornar cap a les seves terres d'Il·líria. Poques setmanes després d'emprendre la marxa cap al nord, va agafar unes febres que van acabar matant-lo. Diu la llegenda que, seguint l'ancestral costum got, els seus seguidors van desviar el riu més proper i el van enterrar en el seu llit amb els seus objectes més preuats, abans de retornar l'aigua a la seva posició natural. Si la llegenda és certa, les seves riqueses encara són allà, sota el riu Bosento, prop de la ciutat actual de Cosenza, a Calàbria, al costat de les restes del rei que va unificar un poble i va ensorrar la credibilitat del més mític dels imperis, mentre ell mateix intentava desesperadament formar part d'aquest mateix imperi i després de no guanyar ni tan sols una de les grans batalles que va comandar.